La policia local de Sallent, al Bages, investiga qui és l'autor d'aquesta bretolada, on un jove tira al terra un dels rètols que el poble té a les entrades, precisament on es pot llegir Municipi per la Independència. La persona s'acosta al rètol i el fa caure. Una vegada arrencat, el llença i desapareix davant de la càmera. És curiós que la persona que fa l'acció no es molesta ni en protegir la seva cara. Penjat a les xarxes socials, s'ha convertit en un vídeo viral que la policia de Sallent està investigant. De fet, ja han demanat la col·laboració ciutadana per intentar esbrinar la identitat de l'autor. Segons l'Ajuntament de Sallent, és la quarta vegada que algú arrenca un dels rètols del poble i, tot i que es desconeix el motiu, aquest podria estar relacionat amb un acte contra el moviment independentista.